I ara sí que ja hem arribat a l'activitat final. Ara vos vaig a proposar un repte. Anem a escriure cada un microrelat. De què? Anem a basar-lo en les imatges que vos deixaré a continuació. Vos posaré una sèrie d'imatges que vosaltres veureu en este vídeo i podeu fer una pausa per a observar-les bé i que vos servisquen d'inspiració. Això serà com una pràctica per a l'escriptura creativa que és espectacular i vos va treure fora de la vostra zona de confort, segur, perquè cada un triarà la imatge que més evocadora li siga. El millor és la que menys t'esperes, però la tries, que traga algo de tu. I d'eixa història vull que escriviu un text de menys de 100 paraules. És a dir, el màxim ha de ser 100 paraules. I les contarem. El repte és escriure en 100 o menys. Qui vulgui escriure soles 2 frases o 2 paraules poden tindre perfecta rellevància dins d'este repte, val? El màxim han de ser 100. A mi em costa molt condensar, vull dir que jo vos estic dient tot això i sóc conscient de que és molt difícil respectar el número de paraules, però és un repte que vos va a valdre moltíssim, perquè a ningú li agrada llegir palla quan llig una història. Uno ha de saber anar al gra i saber tocar la fibra quan menys paraules millor, perquè, com ja vos deia en la primera part d'este curs, la gent d'avui en dia tenim molt poca capacitat de retenció dins d'un medi. M'explique. Quan veus un text, t'ha d'atrapar en el minut 0, perquè és molt fàcil dispersar l'activitat en les xarxes socials, en estímuls, en el que siga. Pel que siga, la nostra societat d'avui en dia no té paciència. El microrelat va a fer que siguem capaços de, en molt poquetes paraules, deixar el lector atrapat en la nostra lectura. És un exercici indispensable per a començar a redactar. Val? Va, sense més rotllos, vos deixe amb les imatges per a que vos servisquen d'inspiració. Cada un en tria una, redacta el seu microrelat de màxim 100 paraules i me l'envia a la meva adreça de correu electrònic, que vos deixaré ací. S'identifiqueu, em poseu el nom per a poder-me referir a vosaltres. Si voleu, si vos fa molta vergonya i no voleu identificar-vos, ben vos sereu, no? Però perquè si és una obra espectacular, per què un s'ha d'avergonyir? I si és una obra horrible, doncs també perquè estem començant i no passa res. I si tenim la sort de que el virus este asquerós ens deixa veure'ns en persona, que jo pense que sí, anem a fer una sessió en viu en la que llegirem tots els microrelats que m'envieu. Per cert, vos informarem de la data en la que serà esta lectura. Jo vos agrairia que 48 hores abans ja m'hageu enviat tots els textos, perquè jo vull llegir-los tranquil·lament i anotar-me 2 coses de cada un dels microrelats. Vos vaig a intentar dir quin és el punt fort del vostre microrelat, és a dir, allò que heu fet molt bé, i algo millorable. Ojalà no tinga que dir res millorable de cada un. I vos repetisc, això és el meu criteri, que no té per què ser el millor, però és el que jo bonament vos oferisc. El base en la meva xicoteta experiència en l'escriptura. I vull ajudar-vos a compartir aquesta passió amb mi i a que comencem a créixer junts. Jo no vull donar ninguna classe magistral de res perquè jo no sóc qui per a donar-la, però sí vos vull compartir la meva experiència. I a mi m'encantaria que una persona agarrara els meus textos i me'ls destripara i em fera ajudar a millorar. Això és tot un luxe. Per tant, jo el que la meva mà puga tindre és ajudar-vos a créixer un poquet en les vostres participacions.
I ara, per a finalitzar, vos vaig a compartir el meu primer microrelat de 100 paraules que vaig escriure per a la plataforma Wattpad per a un concurs del gènere de fantasia. Donaven un disparador en el que hi havia un xicotet text que deia que era com que un arribava a un lloc fantàstic a través d'una porta, que obria eixa porta i hi havia algo totalment fantàstic. I a partir d'ahí tu havies d'escriure un microrelat de 100 paraules. I jo vaig escriure el següent. Darrere de la porta, un oceà bategava suspès davant dels meus ulls. Una paret blava d'aigua transparent em convidava a atravessar-la. Vaig ficar les mans, després el cap, i un corrent il·lògic em va fer caure, però cap amunt. Vaig eixir despedit del mar i vaig acabar surant en un cel d'estiu. L'espessa boira arrossegava veus de balenes llunyanes. Un banc de peixos ploma va passar volant per l'aire. El reflex del sol brillava en les seues platejades escames. Algú em portava de la mà. El seu tacte estava fet de bromera i la seva mirada, de profund abisme, em va veure d'un glob. I ja està. Este és un exemple per a que vegeu que jo soc valenta i no me l'amague. Un exemple d'un dels microrelats de 100 paraules que jo he escrit. En 100 paraules sí que dona per a redactar molt, per a donar moltes emocions, inclús per a descriure. No és tan curt com molts dels exemples que vos havia donat abans, però crec que és millor apoyar-se en un microrelat el més curt possible per a que vegeu la màgia de les paraules. I fins ací tot el que vos volia dir. Ens vegem en viu, en persona, i tinc unes ganes tremendes de llegir les vostres participacions, els vostres microrelats, val? Un bes molt fort i moltíssimes gràcies per haver-me aguantat, val?